Som Pagès de Rosa, director del Centre Tècnic Centre Easy, que és un centre en els quals som dels 3 centres tècnics a Catalunya que treballem amb blockchain. I només esmentar que hem entrat el blockchain perquè treballàvem amb moneda virtual. El blockchain va néixer per donar suport a una moneda virtual que es diu Bitcoin i, a conseqüència, aquesta tecnologia que era superior a la que en aquell moment, ja estem parlant fa 10 anys, estem treballant, doncs vam entrar en aquest món i el que després, també amb els anys, el que ha succeït és que s'està trobant els de blockchain més enllà del Bitcoin. Concretament, aplicacions que a la sessió d'avui ressaltaré, dins la mida del cap, el que té més rellevància en la indústria 4.0. Aleshores, el fet és que el blockchain ja no només és una tecnologia que el Bitcoin tira molt, atreu molt, però sí que hi ha moltíssimes altres aplicacions com és l'experimentació que s'està projectant i que ja s'està materialitzant de dècades està creixent a 2 o 3 dígits en els 15 anys. Estem aquí en aquest enguany, encara estem al principi, però sí que la projecció de la inclusió del blockchain de forma transversal de la societat i concretament la indústria és remarcable. Val la pena ensenyar això, que aquí el que veieu és aquestes gràfiques d'inversions i creixement. Evidentment, el naixement del blockchain amb el Bitcoin, la seva primera expansió natural ha estat el món financer, però un seguidor i amb força i major creixement és el món de la manufactura i la distribució, els sectors logístics. El sector públic, com no pot ser d'altra manera, va darrere, però també creixent. Aleshores, el fet és que la realitat del blockchain del 2021 és que la immensa majoria encara no ho ha fet. Aleshores, no era all. I si es fan aplicacions de blockchain, tinc que quedar-vos al cap que del que es fa, la major part són aplicacions precisament no moneda. Són aplicacions de traçabilitat, aplicacions com alguns dels exemples que veurem. Això val també esmentar que la perspectiva dels projectes, la perspectiva històrica i la futura ara ve també d'una associació, de la implantació del Centre Blockchain de Catalunya, que és la Cambra de Comerç de Barcelona, que s'ha instal·lat a Girona, precisament, i estem per això, compartint espais i despatxos al Parc Científic Tecnològic de Girona. Un dels primers projectes, en aquest concret, és nou trinca, que ja ha fet col·laboració amb el Centre de Blockchain de Catalunya, és Obrir Girona. Obrir Girona, que és per la col·lecció de certificats de textos i certificats en farmàcies i altres centres autoritzats dins Girona, de manera que es pugui crear una espècie de pas o passaport el qual se puguin crear esdeveniments lliures de Covid o amb baix impacte de Covid. Aleshores, això d'aquí s'està, ara aquest projecte, molts supos que ja esteu familiaritzats perquè s'està precisament implantant aquestes setmanes i aquí el desenvolupament està el suport del que seria la posta d'informació d'aquestes dades privades i sensibles de forma segura, transparent, però també accessible i consultable, de tal manera que implementant un blockchain que es diu XMT i en forma d'oracles i desenvolupat al mòbil, fem aquest suport que, si el pilot va bé, s'estendrà després a Catalunya i amb això estem fent el suport. Altres exemples de blockchain, ja no és d'enguany, sinó del 2019, en traçabilitat, en el cas de manteniment de control de manteniment de concessions, d'aigües residuals, on aquí, pensar que el blockchain va de coordinar, ajuntar diversos players. Estem parlant d'un Consell Comarcal del Maresme, les seves instal·lacions que estan mantingudes per una empresa que diu Sigmar, estem parlant d'una concessió i uns controls mutus, on també intervé l'Agència Catalana de l'Aigua i una proveïdora de cloud com Innovate. El gestor d'aquest consorci s'ha adaptat al blockchain per millorar precisament les validacions i verificacions de tots els processos de manteniment i les missions tant a nivell administratiu, tècnic com de qualsevol categoria que requereixin aquests actors. La tecnologia aplicada està precisament un ledger sobre l'Àstria, oracles per agafar informacions, són els mòbils i proves de coneixement nul, ZKP, que s'ha aplicat sobre això. Projecte de concessió recent, de fet ha estat ara aquest mes, de seguretat alimentària, on hi ha alguns consorcis, diversos consorcis de denominació d'origen
Girona, de diversos productes, diverses agrupacions, en els quals hi col·laboram per aplicar el blockchain per fer aquesta traçabilitat alimentària. En aquest cas, bastantes d'aquestes aplicacions, en aquest cas, són de governance, provenance, de provenència, d'assegurar que el producte és de denominació d'origen, que no hi ha cap per llebre, però diguem que aquí també explorarem altres proves de concepte dins el que és la traçabilitat per altres tipus de controls, com per exemple reducció de mermes, facilitació devolucions, etc. Un projecte també en marxa, també recent. És que veureu molta, això del blockchain, com que s'ha fet l'explosió, molts són del darrer any. Votació, incentivació de participació, de gent que electrònica, amb un objectiu, perquè l'avantatge d'aplicar el blockchain és que pots redefinir els mecanismes de participació i nosaltres hem fet una proposta que es diu VotVot, que aquí podeu consultar, votvot.com, on pots fer consultes i el mecanisme que hem implementat afavoreix tenir un increment sostingut del 10 al 30% d'increments de participació amb aquesta tecnologia. Hem fet una col·laboració amb el Centre de Relació de Catalunya, amb Bacdani, va participar en les últimes eleccions amb les 14 fruites, posar una nota de blockchain per les certificacions de vots amb l'indicador d'ICAT. I aquí tinc una mica el resultat que hi havia d'aquesta votació. És esbiaixada perquè la mostra estava feta sobre el certificat d'ICAT, però era una prova tecnològica, el resultat està a 14fruites.cat. L'altre projecte de concessió és un PECT, també recent, estem parlant de finestra única, seria l'automatització amb smart contracts per aconseguir el treball d'administració i organismes, per exemple, el fet d'integrar millor la recollida d'informació dels hospitals com els serveis públics dins els tràmits de les diverses administracions i entitats certificadores i validadores i aleshores reduir els costos que requereixen de treballar en diverses administracions i entitats que simplificar la comissió documental i reduir, sobretot, i augmentar la capacitat dels ciutadans i control de les seves dades. Aquí no es troba el cas de donar un milió de vegades al seu canal privat, les dades encara les ha de donar una vegada més i cada vegada més que fa un tràmit, exemple d'aquest estil, i el qual permet entre administracions i serveis consultar dades de forma privada, perquè aplicam mecanismes de procediment de ZKP, però que la intenció és, ja que integrem també, en el mateix cas que integrem entitats al món industrial, també permet integrar entitats al món públic, també accelerar processos de forma radical. Altres implementacions, un projecte una mica més antic, el 2019, amb protecció de disseny industrial. Estem parlant de creació de peces de la indústria de la manufactura, peces que necessiten que al estar digitalitzades en un cas són fàcilment copiables, per protegir-les amb un blockchain, prova d'autoria, gestió de traçabilitat de qui és que està actuant sobre aquest objecte digital i evitar les còpies no autoritzades, sobretot ara que és un disseny a la Xina, ja saps que està immediatament copiat, intentar aportar al blockchain mecanismes addicionals de protecció de propietat intel·lectual. Aquesta evolució amb uns reptes de col·laboració. El 2020 el que fem és la protecció intel·lectual, en aquest cas no de propietat industrial, sinó de coneixement de secret industrial o de coneixement de negocis respecte als consultors, on traçam les seves interaccions. També alimentàvem amb tokens de rewarding i d'incentivació als intercanvis de coneixement amb un entorn segur perquè traçam qui és el propietari de què i quin ús se'n fa i un repartiment fair dels beneficis que hi hagi amb una canal en innovació. Aquí m'he saltat, hi ha alguns projectes més, només esmentar aquests projectes que he comentat, estan alguns altres que també hem experimentat o mecanismes de loyalty en rifes com els que han fet a la Llagostera i també alguns projectes ja d'abans del 2018 que ja penseu que el blockchain de 3-4 anys ja és com la prehistòria, no? I per això els he separat, perquè abans del 2018 ja estem treballant amb alguns dels projectes i els he separat les experiències que he tingut, que val la pena comentar, com el món de stablecoins, amb una moneda que es diu el RES, que bàsica que vam experimentar aquí al entorn de Girona, potser algú ho coneix. Després vam fer una tokenització amb smart contracts, amb un
més loyalty, que es de Euracos. Això són les experimentacions amb aquest tipus de stablecoins que estan tornant força. Alguns potser els coneixeu, com els USDT, els que estan tokenitzats en valor lligat al dòlar, però es poden fer quantitat d'altres desenvolupaments pensats precisament al món de la loyalty, de la vinculació i de l'engagement. Aquí teniu també un back to life, que si tens una mica de moneda virtual, que ja és una mica antiga, 2018 i 2017, que puguis fer l'herència digital, de manera que el problema comú d'oblidar els passwords o de morir-te, que pugui passar de forma digital el poc o molt que tinguis als teus hereus, que decideixis tot això de forma digital. Art Pocket, toques refugibles, que ara està fent el món de l'art, de la venda d'art. Ja el 2015 vam experimentar amb Art Pocket els primers passos de tokens refugibles per la traçabilitat i crear mercats de venda on els creadors podien vendre directament al mercat. La línia de proves de concepte que voldríem impulsar seria el món del supply chain. Per tant, d'aquests tres experiències que heu vist i el món de la indústria 4.0 sí que ens agradaria donar un punt i cercar projectes en aquesta línia, on hi ha, com ja sabeu, és una de les línies després del fintech que més està creixent, que seria exactament això, seria el fet d'aconseguir grups d'empreses, clústers de la cadena de valor amb diversos RPs que volquen part de la seva informació en un blockchain i aconseguir d'aquesta manera un punt d'automatització major, un punt més de transparència, de més coordinació, amb reducció de costos, temps, riscos i disputes. Això sí que és un punt de canvi, perquè el blockchain no és només un procés de transició tecnològica, sinó que és realment una disrupció, és una transformació de negoci. Els rendiments que hem vist al passat no són nostres, però sí que hem vist i per tant ens agradaria reproduir aquí. Són exemples com el cas de TradeLens, que seria en el món aeroportuari, la reducció dels temps d'espera entre contenidors i transportistes, amb una reducció del 40% del temps de trànsit, que és una reducció important, o, per exemple, altres aplicacions de blockchain com el que ha fet IBM en Hyperledger, amb una reducció del 80% dels costs de devolució de productes, o altres reduccions, com podeu veure en Yoyi, reduccions també, bàsicament reducció de temps morts, perquè aquesta automatització entre diversos players produeix aquestes millores quàntiques que voldríem reproduir. Finalment, comentava això, des del punt de vista, ja que som aquí, això sobretot no ho digueu a ningú, això és cooperatiu secret, o sigui, el fet és que quan has de fer servir un blockchain, el blockchain l'has de fer servir en alguns casos. O sigui, si és només un cas de substitució tecnològica, que dius, no, jo tinc un sistema que sigui, jo ho estudio per blockchain perquè és millor, a priori no. O sigui, si no estàs pensant en un sistema amb interacció amb altres membres, partners de la cadena de valor, stakeholders, doncs no cal emplenar un sistema de base centralitzada i el tens. Si et planteges fer una revolució dins la teva millora, ja sigui perquè vols millorar la teva relació amb els teus clients, amb els teus proveïdors, amb les entitats administratives que et certifiquen, etc. Doncs sí que pots, aleshores, en funció si els clients sí o no, s'agafarien dues estratègies blockchain, s'aplicarien una permissionless, en el cas que no els conegueu, o no tingueu gaire confiança, o si us coneixeu un permission. Aquestes dues grans aplicacions les lideren dues plataformes, no són les úniques, perquè hi ha una infinitat. Jo no em puc definir com un expert en blockchain, me defineix com un especialista i no com un expert, perquè és impossible. Cada setmana, no dic cada dia, però cada setmana surten quantitat de desenvolupaments nous, però si fent abstracció veuríem que estem parlant d'Ethereum, per la part de permissionless, i el cas de Hyperledger Fabric, de Linux Foundation i IBM, el cas que fem una implementació permissionless. Per tant, simplement amb això, recordeu aquest secret. Quan necessita el blockchain? Quan necessites transparència, una millora de la coordinació de l'eficiència, apoderament dels proveïdors, quan vols col·lectar tot tipus d'estalvis i vols d'alguna manera organitzar la cadena de valor amb potència de clúster, això ho pots fer amb un blockchain. Independentment que els vostres RP siguin diferents, es podeu integrar majorment i automatitzar a partir d'aquí amb smart contracts amb un punt neutre que es diu el blockchain. I per tant, hi hauria aquesta línia de projectes. Concretament en supply chain, insisteix, com aquesta línia n'hi ha d'altres, però aquesta és una mica que voldríem fer campanya. Seria la donada una cadena de provisió d'un supply chain, ja que la informació s'aboca en un blockchain i és accessible, permetre que entitats financeres puguin arribar a entrar
utilitza aquesta blockchain i accelerar els seus processos de diligence de dies i setmanes que tenen ara minuts o segons, simplement accedir a la informació i podem fer una valoració per exemple, fer un descompte d'una factura o fer algun tipus de finançament recorrent revolving en algun de tots els membres d'aquesta cadena, que això té un gran interès. També es poden fer d'altres maneres, perquè es poden fer amb bancs o sense bancs, també hi ha els mecanismes. I l'altre és la creació d'un neutre lògic productiu amb blockchain smart contracts, que és de la manera que estiguin associats a un cluster de producció, es permetrà fer una reorganització de tal manera que aquests classes puguin fer una acció cooperativa i competitiva, a la vegada competitiva, que es puguin passar comandes, fer els balanços automàticament i arribar amb aquesta reorganització a ser molt més eficients, a fer sinergies, a mantenir de forma transparent tots els mecanismes de compensacions, ser més eficients i més ecològics, perquè una fàbrica que està treballant per rendiment és menys contaminant que una altra que treballa a mig gas, escurçar la cadena de provisió als clients, cadenes més curtes, nous mecanismes de fidelització i que això també té molts fabricants, i la logística, evidentment, també està implementada allà dins, perquè tots hi existeixen el blockchain i poden, d'alguna manera, utilitzar les bondats que inicialment només el Bitcoin, que en gaudia, ja es pot utilitzar a quantitat d'entorns de la societat i a la indústria 4.0. Només és això, fer-vos participar d'aquesta petita gota d'aquesta entrada a la blockchain. Molts de vosaltres segur que ja ho coneixeu, per tant, he optat per no explicar què és blockchain, sinó anar una miqueta a obrir el cap de que està en ple explosió i que és un moment d'exploració. Proves de concepte, com aquestes que proposa en el cas dels cupons, el cupó és una fórmula idònia perquè te permet dimensionar en poques setmanes, pocs mesos, una prova de concepte, entrar en aquest món i a partir d'aquí ja dimensionar el que seria l'expansió, pensar que l'expansió, el desplegament, el que sigui d'aquesta tecnologia, realment és la capacitació per la pràctica, o sigui, implementant, no tant fent-ho des del punt de vista teòric i llegint blogs i coses que se veu a la premsa, online i escrita, que clar, que ara mateix tot això hi ha molt de pos. El millor és tocar uns sermans, comprovar-ho, i per això crec que és una fórmula idònia. Això no lleva, que després, evidentment, aquest tipus de projectes han de direccionar cap a on vulguin. Els cupons específicament per entrar de forma pràctica en aquest món. I això és el missatge que us vull donar. Aquí teniu les dades del meu contacte i el que deia és el Pellis La Rosa, director del centre ISI.